En el Temple del Sol, en Tintín y sus compañeros realizarán un llarg y perillós viaje amb l'objectiu de trobar aquest misteriós temple. En las páginas que us llegirem, en Tintín, el capitán Haddock y en Zorrino habrán de hacer front a algunos perills. Hola, yo soy en Zorrino. Yo soy el capitán. Yo soy en Tintín. Y yo soy el narrador y la veu en off. Estigues tranquil. Mira, tinc dues capses de cartuchos a la butxaca. ¡Qué bé! Així podrem, si cal, viure de la casa. Y guardeu curosament el paper. Ens podria servir per encendre el foc. Després de caminar moltes hores... Mireu això! Demà nosaltres entrar a la selva verge. En aquesta selva hi ha el temple del sol? No, senyor. Encara més lluny. Nosaltres travessar la selva i després altres muntanyes. Llam de rellam! No acabarem mai! Ja em començo a estatir jo d'aquesta excursió. Stop! Mireu allà! Una cova! I si ens hi atencéssim per passar-hi la nit? Ben rumiat, però... No pateixis, li donaré un cop d'ull. Va bé? Va bé, podeu venir, el lloc és confortable. I doncs, què us passa? Què feu aquests gestos? Capità, capità! Què? Com? Què dius? Crida més, que no et sento. Què? Però crida més, llam de llam! Un os, al darrere vostre! L'os brama violentament. Llavors, el capità Haddock cau rodolant muntanya baix. Com va això, capità? Malament. Sembla que hi hagi sinó mosquits en aquest maleït país. Mil milions de rellams. Tema la bèstia. Ja et dic jo, micos cridaires. Sembla que em vulguin prendre el número, aquests animalots de cul pelat. Ja espieu, sort que tenim les municions comptades. Què ha passat? El capità Haddock, malhumorat com sempre, cau en un petit estany. Mil milions de rellams i recontrarellams! Tot per culpa d'aquesta mena de macacos! Que vagin a prendre vent! Que t'ha passat res, capità? No, no, res, que m'he ficat dins d'un bassal. Ah, bé, tant se val! Auxili, auxili! Aquest és... en Zorrino! Ràpid! En Zorrino es veu atrapat per una anaconda gegant. Ah! Aleshores, en Tintín dispara el cap de l'anaconda per salvar en Zorrino. Ja et dic jo, Zorrino, fill meu, has tallat just! Tu, una vegada més, salvat a mi, Tintín. El capità Haddock i els seus companys continuen el camí cap al temple del sol.